Encarna! Encarna, atenció, que d'aquí ha estat la idea de posar-se aquests jerseis i concretament de posar-me aquest jersei. Aquests amb llum, Mira, baixeu una mica la llum. Mira, això té mèrit, Mai que hagués pensat que hagués sortit algun dia a la tele, El Leonard... que hagués tingut nassos de... El Leonard dins teu. El Leonard ha quedat eclipsat amb el meu jersei. Acabarem amb una sorpresa d'aquí uns instants, perquè porta sorpresa afegida, aquest jersei. Encara n'hi ha més. Però abans de tot plegat, abans de començar la meta, hem de veure una cosa. És veritat, patrocini. Els tractaments contra les humitats amb Murprotec patrocinen el temps. Rai, aquests últims minuts que queden de programa m'agradaria explicar, a part de la previsió del temps d'aquest cap de setmana i també del Nadal, com observar aquest cometa, el cometa Leonard, que ja fa dies que l'anem veient. Fa uns dies es podia veure abans de la sortida de sol, a primera hora del matí, i ara és una mica més fàcil de localitzar. Potser no se li veu una cua tan llarga, però és una mica més fàcil de localitzar. Igualment és molt difícil de veure, Però mira, aquest cap de setmana, just després de la posta de sol, quan es comenci a fer una mica de nit, al voltant de les 6 de la tarda o una miqueta més tard, va de minuts la cosa, mirem Venus, que serà l'objecte que més brilli al cel després de la Lluna. I una mica per sota de Venus, a la constel·lació de Sagitari, una mica per sota de Venus, a l'esquerra, entre Venus i l'horitzó, podem veure una taqueta una mica difuminada, que a simple vista costa molt de veure, hauríem de buscar horitzons molt nets i un cel ben fosc, però amb binocles es pot arribar a localitzar una miqueta millor, es pot arribar a veure una mica millor. Així que, sobretot, desitjar sort a tothom qui ho intenti. I abrigueu-vos. I abrigar-se i buscar un cel ben fosc. Alguns exemples de persones professionals, pràcticament, o professionals, autèntics professionals que ho han localitzat. Des d'Andorra, això era una imatge d'ahir, on es veia just per sobre la muntanya aquesta taqueta difuminada. Aquí veiem encerclat, a l'esquerra del que hi ha encerclat, aquest cometa molt difuminat. Costa veure'l, Sí, costa molt. Però avui ens han enviat aquesta imatge els mateixos observadors, en aquest cas des de Prades. A veure? També mirant amb un cel molt net. A veure si veiem l'ampliació. I una mica, ja es veu. Es veu una taqueta així difuminada? Doncs és això, és aquest cometa. A veure si tenim sort. Tenim un minut i mig, per fer la previsió. Ara ho farem molt ràpid. El que sí que serà...